Bé, bones tardes, encantat d'estar aquí i gràcies per convidar-me en aquest curset que ja porta una llarga tradició i us felicito per això. El títol del comentari que volia fer avui, que serà relativament breu, es diu Unitat en el detall i tumult en el conjunt. No és una frase meva, després comentarem de qui és, però és una frase que fa referència al patrimoni urbà, perquè al meu parer el patrimoni arquitectònic adquireix tota la seva plenitud quan es transforma en patrimoni urbà o col·labora a la construcció del patrimoni urbà. Ho ha insinuat ja en Jan Antoni Caminada fa uns moments en unes frases felices i jo continuaré insistint sobre aquest tema. La ciutat històrica és generalment, i els pobles rurals, els dipositaris d'aquest patrimoni, però el seu valor singular radica en el fet de que el patrimoni urbà no es limita a una pura acumulació, com és lògic, d'un patrimoni, d'un conjunt d'edificis patrimonials, malgrat el seu valor, diríem. La ciutat històrica té atributs que van molt més enllà de la suma de les arquitectures. I aquests atributs, no dic res de nou, això ho heu sentit moltes vegades en aquests cursets, jo m'excuso perquè repetiré alguns conceptes que sabeu de memòria tots vosaltres, però si he insistit en el tema és perquè considero que té una enorme importància i que és un dels punts claus del problema de construcció de la ciutat que tenim els que som contemporanis, els que vivim ara, els que vivim en una societat sobremoderna. En qualsevol cas, aquests atributs de la ciutat històrica dels pobles rurals converteixen aquests teixits en autèntiques obres d'art, col·lectives, complexes, coherents, molt variades al mateix temps, molt singulars i molt ancorades a la geografia, per tant, amb molta personalitat. Certament, en aquesta valoració de la ciutat tradicional hi pot haver una mitificació desmesurada que ens empeny equivocadament a una hiperprotecció moltes vegades absurda, oblidant que un dels aspectes fonamentals d'aquests teixits de la ciutat històrica i dels pobles rurals és precisament la seva constant transformació. Perquè la ciutat històrica no és només una obra d'art col·lectiva complexa, sinó un organisme viu en constant evolució. Però aquesta evolució té una espècie de codi genètic que l'orienta, de la mateixa manera que evolucionen les persones que també tenen el seu codi genètic. Diré de passada que sembla que el codi genètic de les ciutats funciona en sentit contrari precisament del codi genètic dels sers vius, que no van cap a la bellesa, sinó que cada vegada es fan més joves, fins i tot les ciutats històriques. Però en qualsevol cas, de la mateixa manera que una persona continua sent la mateixa persona al llarg de tota la seva vida, la ciutat continua sent la mateixa ciutat al llarg de totes les seves transformacions històriques. I això, malgrat el que diu Rem Koolhaas, que considera la ciutat històrica com una trampa per rates, on tota una sèrie de rates, ell els identifica metafòricament amb el turisme massiu que envaeix els centres històrics, intenten, diu ell, consumir una substància que fa temps que ha desaparegut, diu ell, diu que possiblement fa 6 segles que sigui buida aquesta ciutat històrica, que sigui una simple carcassa. No estic d'acord amb aquesta valoració que fa Rem Koolhaas, de fet ell mateix ho ha corregit en conferències recents, perquè precisament una de les virtuts de la ciutat històrica és aquesta capacitat de canvi de la qual hem parlat i aquesta capacitat de ser receptacle de nous esdeveniments socials constantment i al llarg de tota la seva història. Per què aquest fenomen d'aquesta potència és tan evident en els nuclis històrics, és tan visible en aquests nuclis històrics i pobles rurals també, i en canvi no sembla que existeixi a la ciutat contemporània?
on, malgrat tot, hi pot haver-hi un patrimoni arquitectònic de molt d'interès, és una qüestió molt rellevant que només apuntaré al final de la meva conferència, perquè el tema donaria segurament per molt més del que sóc capaç de dir en mitja hora. I per aproximar-nos a entendre una mica la morfologia, però també l'eficiència social que ha dit encaminada fa uns moments de la ciutat històrica, us convido a una passejada per una ciutat coneguda de tots vosaltres probablement, la ciutat de Siena, perquè és una de les que conserven millor, ja veieu que som molt tòpic, una de les que conserven millor el seu patrimoni medieval. No obstant això, començaré per un plano que és d'una altra ciutat. És la ciutat de San Gimignano a la Toscana, molt a prop de Siena, precisament. Quan observem un plano d'aquest tipus, ens fa l'efecte immediatament que nosaltres estem observant una ciutat, evidentment, molt irregular, molt erràtica en la seva estructura urbana, en els seus carrers, en els seus espais públics, en la seva parcel·lació. Veiem una ciutat extremadament irregular, una ciutat que intuïm que ha crescut d'una manera espontània, com la majoria de les ciutats de formació medieval, encara que San Gimignano ja té origen etrusc i romà, però els teixits que estem veient en aquesta imatge són teixits de patró medieval, fundats a partir de la fundació del castell, doncs intuïm de seguida que són ciutats de creixement espontani. No totes les ciutats medievals són de creixement espontani, ho sabem perfectament. Hi ha moltes ciutats fundades, també a l'edat mitjana, que a partir del segle XII, sobretot del segle XIII, Sant Giovanni Valdarno, les Bastides franceses, les ciutats de colonització de Jaume II a Castelló o a Mallorca, per exemple, ens mostren que tenen una estructura reticular, precisament perquè són fundades i hi ha hagut un projecte previ a la fundació de la ciutat. No és el cas de la majoria de les ciutats medievals que han crescut espontàniament entre cometes, perquè si aquí hi hagués Aldo Rossi ens cridaria l'atenció dient que no són el fruit d'un creixement espontani, sinó que són el fruit del creixement d'una intel·ligència col·lectiva. Diguem-ho d'una manera o diguem-ho d'una altra, en qualsevol cas, aquest model urbà és un model urbà que aparentment no té ordre. En canvi, sí que observem que al mig d'aquesta ciutat hi ha el Duomo, la catedral amb el seu claustre, i la catedral i el seu claustre, dibuixats perfectament aquí, sí que segueixen lògiques d'ordre estricte, basats en la geometria elemental, basats en el ritme simple, basats en els eixos de simetria, és a dir, tots els instruments racionals de construcció d'ordre es vessen a l'escala de l'arquitectura monumental i, en canvi, no s'apliquen a l'escala de l'arquitectura domèstica ni s'apliquen a l'escala urbana. Sempre l'arquitectura ha anat per endavant de la ciutat en una conformació racional del seu ordre. Ara bé, passem a Siena per observar que possiblement això que estem dient, que la ciutat medieval és erràtica, és cert, però malgrat ser erràtica, també té una subtil cohesió que percebem en tots els carrers de la ciutat i que percebem en la seva estructura. Això és un carrer de Siena. En aquest carrer de Siena podem veure perfectament que les façanes no segueixen una directriu paral·lela perquè no segueixen cap alineació de carrer, que no hi ha geometria elemental que conformi aquests carrers segueixen unes poligonals irregulars, possiblement fruit de la preexistència d'alguns camins rurals que hi havia hagut abans, però aquesta aparent erraticitat, que és també erraticitat en les altures dels edificis, a les amplades d'aquests edificis, també sembla contrarrestada per, com he dit, una certa coherència que existeix i que percebem sense, en principi, saber d'on ve. Si ens fixem amb atenció, veurem que tots els edificis que el material que conforma la façana és el totxo sienès, aquest totxo rosat que ha donat nom fins i tot a un color. Ens adonem també
que les arcuacions que aguanten les finestres són arcuacions gòtiques en punta d'ametlla, com és lògic en una ciutat de patró medieval. Ens adonem que les finestres són generalment rectangulars, que tenen una proporció de buit i plens, com hem dit tantes vegades, doncs determinada, que és constant amb un edifici, amb el del costat i amb el de l'altre, i si passem més enllà del carrer, ens adonem que l'arcuació gòtica continua existint com a arc de descàrrega, el veiem a dalt, el veiem a les arcuacions de baix, que les finestres continuen sent aquestes finestres rectangulars verticals, que el material de façana continua sent el mateix, el totxo cianès, algunes vegades en pedra a les plantes baixes per suportar més bé les empentes, que els ràfecs són semblants malgrat la diferència d'altura dels edificis i que això es va repetint de tal manera que aquest edifici del fons podríem dir que respon a la quinta essència, al prototipus de lo que és una casa medieval dels carrers de Siena. L'arcuació gòtica amb arc de descàrrega, les finestres verticals petites, la proporció de buits i plens, el ràfec relativament petit, si poguéssim veure la teulada, diríem la teulada del mateix material, amb la mateixa inclinació, les finestres, com hem dit, verticals i amb aquesta proporció, etc. És a dir, nosaltres veiem que allò que forma part del detall de l'edifici es va repetint. Es va repetint d'una façana a l'altra, però que en canvi no hi ha cap façana exactament igual a una altra, perquè el que està passant és que tots aquests carrers de Siena, construïts al llarg de 200 o 300 anys, 3 segles pràcticament, alguns fins i tot 4 segles, i complementats més tard, seguint la mateixa tipologia, responen precisament a això, a un tipus edificatori. És a dir, l'evolució de les tècniques constructives ha sigut prou lenta durant tots aquests segles com per sedimentar una tipologia determinada, un tipus arquitectònic determinat. Un tipus arquitectònic que vol dir un sistema constructiu que és el mateix en cada un dels edificis, estic parlant dels edificis domèstics de la ciutat, els que conformen el seu teixit. Doncs un tipus arquitectònic constituït per un mateix sistema constructiu, per un mateix tipus de material, per un mateix tipus de cobertes i per uns mateixos usos dels edificis, els habitatges en les plantes pis i els tallers oberts al carrer de les plantes baixes, les botteghe famosa de les ciutats medievals italianes i en concret de la Toscana. El tipus no és un model que es copia, és una manera abstracta de fer, una manera que els mestres d'obres saben perfectament com fer i que a més persisteix, com he dit, al llarg de segles. De tal manera que el resultat respon a una doble lògica, que jo crec que és la que explica la secreta, subtil coherència de la morfologia urbana d'aquestes ciutats antigues i d'aquests pobles rurals. La primera lògica, semblança versus igualtat. No hi ha ni una sola casa igual a una altra. Cada una respon a les seves particulars necessitats lleugerament diferents de les necessitats de la casa del costat, però totes són semblants. I l'altra lògica, semblança versus indiferència. Tots els edificis són semblants. Cap edifici és estranyament indiferent als altres. Aquest és un dels contrastos més violents que nosaltres percebem en la ciutat contemporània. En la ciutat contemporània no passa cap d'aquestes dues lògiques que nosaltres veiem en la ciutat tradicional. El resultat morfològic és interessant i observat agudament per l'abat Laugier ja en el segle XVIII, que és l'estudiós que va encunyar aquesta frase que presideix la meva conferència. En la ciutat medieval hi ha unitat en el detall i tumult en el conjunt. Un tumult en el conjunt perquè no hi ha un ordre racional del conjunt i en canvi unitat en el detall perquè tots els edificis responen a la mateixa tipologia. I és aquesta unitat en el detall la que dona precisament
aquesta coherència complexa del conjunt. I la coherència complexa és precisament una de les condicions, no necessàriament totes les condicions, però una de les condicions fonamentals de l'obra d'art. Com diu Marcel Proust, referint-se a l'obra d'art respon a la complexitat ordenada, diu ell, que és el principi de la bellesa. Però també direm que la tipologia de la ciutat medieval respon a un altre fet. La ciutat medieval és creadora d'espai social, d'eficiència social, com n'acaba de dir en guion Antoni Caminada fa un moment. Quan nosaltres continuem per un d'aquests carrers, trobem un porxo fosc i al final una taca de llum. Ens mostra diferències i contrastos molt forts entre espais públics diferents. L'espai del carrer, relativament ombrós, l'espai de les places, molt lluminós, i encara més el de la Piazza del Campo de Siena, que és un dels espais urbans més feliços que es poden donar en l'Europa medieval. En el fons d'aquest espai lluminós, que és la Piazza del Campo, descobrim el Palazzo Comunale. El Palazzo Comunale és diferent de les cases que nosaltres hem vist en el teixit històric. És diferent perquè té un volum diferent, però és diferent sobretot perquè té una racionalitat diferent. Aquí veiem ja que les finestres segueixen un ritme regular, que estan disposats segons eixos, que responen, en definitiva, a un projecte racional pensat per un arquitecte previ a la construcció de l'edifici. Però també descobrim que el Palau Comunal està fet del mateix material en què s'han fet les cases del teixit històric, de tal manera que les emergències de la ciutat històrica solen ser com cristal·litzacions emergents del teixit de què està feta la ciutat. Aquest teixit és perceptible, per exemple, en l'extrem dret que veiem a la plaça. És perceptible en molts edificis d'aquesta plaça, on altra vegada apareix la mateixa proporció de buits i plens, les finestres verticals, els arcs gòtics, arcs de descàrrega generalment, el mateix material, el totxo sienès, i descobrim l'altre gran aspecte de la ciutat medieval. La ciutat medieval és una ciutat que passa de construir espai social, un espai social avui envaït pels turistes, però que ha set i continua sent encara espai social per als habitants de Siena. La Piazza del Campo té altres atributs subtils que no entren dintre les lògiques de l'ordre geomètric, de l'ordre simètric, de l'ordre de la regularitat. Per exemple, la inflexió, aquesta deformació de l'alineació de les cases que donen front al palau sota la presència del palau. Hi ha una correspondència entre la presència de l'edifici monumental i dels edificis neutres que volten aquest edifici monumental. Sembla que s'hagin apartat sota l'empenta, la potència del Palau Comunal que veiem en primer terme. La inflexió és un altre instrument subtil, com la repetició irregular en l'espai d'elements semblants. La inflexió és un altre element subtil de construcció d'ordre, que és patrimoni, molt patrimoni de les ciutats medievals, també d'algunes construccions barroques, i que poques vegades fa servir en la urbanística contemporània. Veiem alguns aspectes del teixit de la plaça que, com he dit, tenen relació amb els teixits de la ciutat, dels carrers de la resta de la ciutat. Ho veiem en aquest angle de la plaça, ho veiem en aquesta altra façana, ho veiem en aquesta visió general on domina aquest mateix material, ho veiem també en aquesta façana, ho veiem en el conjunt de teulades que veiem que responen també i que ens delaten la presència del tipus, és a dir, d'un mateix tipus edificatori que conforma tot el teixit urbà, malgrat l'enorme variació, la constant variació d'un edifici a l'altre, i que es veu perfectament en aquesta fotografia aèria de les teulades d'un fragment de Siena.
Però Siena no és un cas singular, com he dit, és un cas prototípic, un cas que es repeteix en molts pobles i ciutats que tenen la mateixa gènesi, que tenen una formació que, com he dit, entre cometes, se'n podria espontània o fruit, com diu Rossi, d'una intel·ligència col·lectiva. Per exemple, les teulades d'aquest poble rural a Catalunya ens delaten immediatament la presència també del mateix tipus edificatori conformat al voltant de carrers que en canvi tenen aquesta extrema irregularitat, aquest tumult en el conjunt que dona aquesta complexitat ordenada, principi de la bellesa de què parlava Marcel Proust. Però si ens trasladem d'una vila rural a Catalunya a un poble com Socuéllamos, a la Manxa, veurem que els edificis no tenen res a veure amb el que eren els edificis del poble rural de Catalunya. Però no obstant això, cada un dels edificis d'aquest poble de Socuéllamos respecta també i respon a un mateix tipus edificatori. Un tipus edificatori arrelat al lloc, arrelat als materials del lloc, a la geografia del lloc, a les necessitats funcionals del lloc. I de la mateixa manera que nosaltres ho veiem en el poble de Socuéllamos, ho veiem, per exemple, en el poble de Solares, a Andalusia, on han canviat, per motius geogràfics, per motius d'adaptació topogràfica, ha canviat l'estructura urbana, han canviat també els materials, ha canviat lleugerament la forma de construir, perquè han canviat els sistemes constructius d'un lloc a l'altre, però en canvi són constants aquests sistemes constructius, aquests tipus que condicionen el tipus arquitectònic, aquests són constants al llarg i ample, diríem, de cada un d'aquests pobles. I si saltéssim la Mediterrània i passéssim a l'altre costat, la Medina de Trípoli ens descobreix, el centre històric de Trípoli, també format en els segles XIV i XV, ens descobreix que també aquí hi ha un tipus molt ben definit, la famosa casa pati, propi de les ciutats del nord d'Àfrica. Una casa pati que és centre de la vida domèstica, en unes ciutats on els carrers perden importància, són simples accessos, amb excepció de les grans places i dels llocs de reunió de les ciutats musulmanes, i on es veu en tota claretat com totes les cases són semblants i no n'hi ha cap d'igual, com totes les cases responen a la mateixa tipologia i responen a aquest fet singular de la complexitat ordenada que ens havia guiat en l'observar la ciutat de Siena. I de la mateixa manera que la veiem a la Medina de Trípoli, de manera molt semblant, ho veiem a Gardaia, una de les famoses 5 ciutats de la vall del Matzab, Algèria, famosa, entre altres motius, perquè va ser visitada per Le Corbusier, que després de fer el famós poema de l'angle recte és necessari i suficient, és més, és obligatori, deia ell, no? Ve a Gardaia i diu: Gardaia és la ciutat més racional que mai he vist, que mai he visitat. Un exemple de racionalitat precisament per adaptació estricta, homeostàtica, de cada un dels edificis que responen simultàniament a la mateixa tipologia, però que van variant en funció de les minúscules diferències de necessitats de cada un d'aquestes, de les necessitats del lloc, de la geografia, de la topografia i de les necessitats funcionals de cada una d'aquestes cases. Aquesta coherència dels teixits de formació antiga es percep molt bé en els plànols. Un plànol de Venècia, el Campo di Santa Marina. Només de veure aquest plànol detectem perfectament l'unitat tipològica subterrània que governa el teixit urbà. Totes les cases són semblants, cap casa és igual, i de la mateixa manera que ho veiem aquí, ho veiem una ciutat subsahariana com Balata, formada també a l'edat mitjana, i on aquí canvien radicalment els sistemes constructius, canvien fins i tot els tipus, els models de façana de mansana. La mansana no és en absolut la del Campo de Santa Marina, per exemple, o no seria en absolut la que respon a una vila rural d'un poble de Catalunya, no. Però, en canvi,
responen també a una tipologia pròpia, singular, desconeguda aquí, perquè els sistemes constructius i les necessitats funcionals també han variat. Bé, jo no passaré més imatges, sinó que faré una reflexió, no diré final encara, però quasi. Jo no soc sociòleg ni antropòleg per entrar a considerar les bases socials sobre les quals s'assenta aquest model urbà. És més, com que és un model urbà en constant evolució, no hi ha homogeneïtat sota aquests tipus de teixits. S'han succeït molts models socials sota d'una mateixa morfologia urbana. Hi ha sempre, d'altra banda, un desajust important entre el model social més susceptible de canvi i aquesta morfologia urbana que té tendència a persistir, que té molta més inèrcia, que es presta també als canvis puntuals, que aquests canvis puntuals es produeixen sempre, perquè cada societat adapta la ciutat que hereda a les seves necessitats a través de lleugeres transformacions. Però en qualsevol cas, sempre vivim una ciutat que han construït altres. Som hostes en la nostra ciutat. Som hostes reformadors constants de la nostra ciutat, de la nostra societat. No m'atreveixo, per tant, a explicar els models socials que hi ha a sota d'aquestes morfologies urbanes, com he dit, perquè són tan complexes i variats, però no hi ha dubte que aquestes societats premodernes, molt diferents, que van generar aquest tipus de teixits, tenen alguns trets comuns que m'atreviré a apuntar perquè són els que tenen la incidència directa sobre la forma urbana, sobre la tipologia arquitectònica. En primer lloc, són societats orgàniques, amb un sistema molt estructurat i fix de relacions entre els ciutadans. Aquestes relacions entre ciutadans solen ser relacions molt jeràrquiques, amb una estructura en arbre, a diferència del que després va descobrir Christopher Alexander ja en els anys 70, quan deia no, les societats modernes no són en arbre, són en semiretícula. Recordeu aquell llibret tan famós que als anys 70 ens va agradar tant, que deia la ciutat no és un àrbol, no? La ciutat no és un arbre, la ciutat contemporània és una estructura en semiretícula o en rizoma, com dirien alguns altres. Però les ciutats medievals sí que eren ciutats en arbre, les ciutats medievals i els creixements posteriors d'aquestes ciutats. Són, per altra banda, societats, i això és molt important, d'evolució lenta, perquè només les societats d'evolució lenta són les que permeten la sedimentació tipològica i són les que permeten també l'homeostasi, és a dir, l'adaptació puntual als canvis constants que requereix l'arquitectura en el moment en què s'implanta. En qualsevol cas, al ser societats d'evolució tan lenta, passa una cosa fonamental. El temps té un paper actiu en la construcció de l'espai. El temps és constructor de l'espai. D'altra banda, hi ha un tercer aspecte també molt comú. Són societats de mobilitat reduïda. Els individus que habitaven aquestes ciutats antigues generalment naixien, moltes vegades vivien i morien al mateix lloc, fet que provoca una identificació molt forta de l'individu amb el lloc i un fort sentit de l'arrelament de la societat a la ciutat on viu o a la vila rural on viu. I finalment, apuntaré només un quart aspecte, són societats constructores de lloc, com ja havia suggerit en Jean Antoni Caminada també
en la conferència precedent. Els buits de la ciutat històrica són buits significants, creadors d'identitat i de vida col·lectiva. Són llocs que expressen la permanència i continuïtat de la societat. En paraules de Merleau-Ponty, el model espaial d'aquests tipus de ciutats és espai existencial, lloc d'experiència de la relació amb el món de persones identificades amb el medi. És l'espai on es teixeixen les afinitats i les dependències que conformen allò que en direm el social orgànic. Són, per tant, societats constructores d'espais socials, d'espais intensos, d'espais de relació forta entre els ciutadans. Per què he dit tot això? Perquè estem en un model social radicalment diferent. Estem en societats sobremodernes o postmodernes que ens hem de plantejar quin paper fan davant d'aquest patrimoni urbà, però també ens hem de plantejar com construïm les ciutats si és que volem que tinguin aquesta mínima coherència que nosaltres hem percebut a la ciutat històrica. És evident que les bases socials de les ciutats del passat no són repetibles. Hi ha intents postmoderns de neomedievalització urbana. Per exemple, les infinites quantitats de ciutats tancades que es van construint als Estats Units, però que també s'han construït, per exemple, a Sud-àfrica o al Canadà, etc. Són ciutats paròdiques, ciutats simulacre, ciutats falses, en el sentit de que imiten només l'aspecte extern de lo que és una ciutat en contingut social actiu i de lo que és una ciutat que té aquest codi genètic que l'ha anat construint a través del temps. Però si bé no podem fer ciutats paròdiques i no podem caure, com és lògic, en les arquitectures de còpia, i això, en fi, fins i tot fa una mica de vergonya dir-ho aquí, perquè ho sabeu vosaltres millor que ningú, sí que ens cal entendre la lògica d'aquests teixits abans d'intervenir-hi. Perquè només entenent el seu codi genètic, jo crec que serà possible construir a través d'arquitectures de la nostra època, arquitectures que responen a les exigències funcionals i a les exigències perceptives de la nostra època i, per tant, als materials i a les tècniques constructives de la nostra època i, malgrat tot, ser capaços de continuar amb la vitalitat de la ciutat històrica. Per tant, continuar col·laborant en l'evolució d'aquest organisme viu que és la ciutat històrica. Per tant, hem de tenir consciència d'aquests teixits històrics són organismes en evolució que ens obliguen a actuar transformant més que no pas mumificant, però també la consciència que són obres d'art d'aquestes ciutats del passat que ens obliguen a actuar seguint la seva lògica evolutiva. Només així tindrà sentit la conservació del patrimoni. Com es fa això és el difícil, però n'hem tingut un exemple brillant, jo crec, en la conferència d'en Ion Antoni Caminada que acabem d'escoltar, on hem vist com operacions d'una alta modernitat poden inserir-se perfectament en un context rural com els que ell ha plantejat i per al qual també el felicito efusivament. Per tant, el que requereix sobretot per part nostra, arquitectes, en la construcció i en la intervenció de la ciutat històrica és sobretot una sensibilitat molt acusada. Moltes gràcies.